aquest sector que ara és el Pla de Boet, es parla d'una torre que a més de defensa és una torre de guaita, que era la torre de Cogoi. Surt esmentada per primera vegada amb aquest cartulari que veieu aquí, que és el cartulari de Sant Oleguer, que es guarda a l'Arxiu Diocesà de Barcelona i que, on veieu el requadre aquell, parla d'una suposada torre de Cogoi. Evidentment, aquesta torre de Cogoi no té res a veure amb Torre Llauder, que la torre de Torre Llauder és una torre del segle XVI. Però ja ens indica que per aquell sector, en uns moments determinats de l'antiguitat i de l'edat mitjana, aquest territori, que avui és el Pla d'en Boet, ja era interessant per posar-hi torres de guaita o de vigilància per controlar les possibles invasions, les possibles incursions que hi poguessin haver-hi tant des del mar com des de terra. Les següents notícies que tenim són aquestes dues, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, que són parcel·laris del segle XVIII. I si us hi fixeu, aquí sí que ja hi surt una torre al costat d'una masia i una torre al costat d'una masia. Aquesta ja és la Torre Llauder. La Torre dels Llauder es construeix com a torre de guaita al segle XVI i al segle XVII, al voltant d'aquesta torre, es construeix la masia que va arribar fins al segle passat, quan es va enderrocar per fer el que llavors en deien el polígon Espartero. Aquí tindríeu una fotografia de la Torre Llauder i de la masia de començaments del segle XX i aquí teniu una altra fotografia de la Torre Llauder quan, en aquest sector d'aquí on hi ha el punt, ja podeu veure una taca blanca, que són les restes arqueològiques de la Torre Llauder vilarromana. Aquí estem parlant dels anys 60. Parlem de persones. Les troballes a Torre Llauder es remunten al segle XIX. No se sabia que era Torre Llauder, ni sabien que hi havia un jaciment que era Torre Llauder. Però en aquest sector del Pla d'en Boet, que hi havia 4 masies, als voltants d'aquestes masies s'hi havien trobat restes d'època romana, que sí que s'havien identificat que eren d'època romana. Tot això, aquesta informació, la rep en Maria Ribas. Maria Ribas és l'arqueòleg per excel·lència del segle XX, és mestre de molts de nosaltres i referent com a persona que durant molts anys del segle XX va representar l'arqueologia a Mataró. Maria Ribas, amb aquests precedents que us comentava de troballes del segle XIX, en un moment determinat, l'any 61, decideix fer uns sondejos a darrere de la masia dels Llauder. Els Llauder, en aquell moment, els propietaris li permeten fer un petit sondeig en una zona on hi havia un camp de clavellines i just va tenir tan bona sort que va anar a petar amb un dels mosaics de l'atri, que és una de les estances, com veureu després, més importants de la casa romana. Aquí el veieu amb el propietari de la masia i dels terrenys, amb el primer forat que fa i el mosaic que troba. Evidentment, Maria Ribas de seguida relaciona aquesta troballa amb una troballa romana. Li dona l'importància que té perquè realment la té. Vull dir, de mosaics romans no se n'en troben cada dia. I el mateix dia de la troballa del mosaic, que era Setmana Santa, va buscar el senyor alcalde, que és en Crespo, que és aquest senyor que hi ha aquí, que el veieu amb xaquer, perquè estava a la missa d'aquell moment, i el fa venir fins a la finca dels Llauder per ensenyar-li el que ha trobat. A partir d'aquí hi ha un acord entre el propietari de la masia, entre l'Ajuntament de Mataró, entre el Museu de Mataró i sobretot per l'impuls de Maria Ribas, perquè aquest forat que havia fet es pugui fer més gran.
i es pugui anar extenent intentant trobar allò que ell ja s'imaginava en aquells moments que estava davant d'una casa romana senyorial. Aquí teniu diverses fotografies de Maria Ribes, és aquest personatge d'aquí, de camisa blanca, fent de director de les excavacions, prenent notes de tot, mentre la gent excava i de tant en tant fent visites guiades per la població de Mataró interessada en aquells moments per el que s'estava trobant en un lloc de la perifèria de Mataró com era la Torre Llauder. Maria Ribes pràcticament excava tota la dècada dels anys 60, entre l'any 61 i el 70 està excavant, i al voltant seu crea un grup de gent que a partir de l'any 70 seran els que agafaran el relleu de l'arqueologia a Mataró, que és la secció arqueològica del Museu de Mataró, avui extinta per raons administratives, i que té com a inici de la seva activitat bàsicament als finals dels anys 50 a Borriac. Ell està excavant a Borriac amb Maria Ribes, troba una sèrie de nois molt joves, alguns d'ells de 16, 18 anys, que també estan buscant coses a Borriac. Maria Ribes sap que això que està fent és il·legal, perquè evidentment un jaciment arqueològic no es pot anar a remenar i treure les coses, tot i que aquesta gent de la secció arqueològica les coses que trobaven les portaven al Museu de Mataró, no se les quedaven. Bé, d'aquest grup inicial, aquí veieu alguns personatges, gent jove, gent no tan jove que s'apunta a Torre Llauder, com és en Joan Bonamussa, com és en Joan Lluenci, però bàsicament era gent que ja tenia activitats amb altres institucions de Mataró, com era la UEC, com eren els científics, i d'aquest grup són els que, a partir dels anys 60, ell els agrupa dintre del seu ajupluc, fa un paraigües amb aquesta gent, i creen més tard el que serà la secció arqueològica del Museu de Mataró. Bé, a finals de la dècada dels 60, quan ja porta 10 anys excavant Torre Llauder, des del Ministeri de Madrid li envien unes notificacions a l'Ajuntament de Mataró dient que tot aquest sector del que és avui el Pla d'en Boet, que llavors era el polígono Espartero, s'havia d'urbanitzar. I que, evidentment, les restes arqueològiques que hi havia trobat aquí durant aquests 10 anys doncs s'havien de destruir totes perquè la prioritat era un polígon industrial. Al final de tot en parlarem d'això, perquè és el problema de la convivència moltes vegades del que és el nostre patrimoni amb el futur d'un sector de la ciutat, que hi ha molta gent que es pensa que és incompatible quan res més lluny de la realitat. Llavors el que va passar és que durant l'últim any, aquestes 4 fotos són de l'any 70 exactament, en què Maria Ribes, amb els seus mitjans, és a dir, pagant-ho ell, va començar a obrir sectors enormes de tot allò que s'havia d'urbanitzar i comença a trobar restes arqueològiques, que no les pot excavar en profunditat perquè el que li interessa és trobar l'extensió de tot allò per després poder negociar amb el Ministeri, amb l'Ajuntament o amb l'administració que fos, de dir, compte que aquí tenim un jaciment arqueològic important i que potser ens hauríem de replantejar tot aquest projecte inicial que hi havia en aquest sector d'aquí. Tot i això, en queda doncs això que veieu aquí, una planta del que ell excava en 10 anys, que bàsicament és el que es veu ara quan es va visitar Torre Llauder, és a dir, durant molts anys, fins als anys 2000 aproximadament, el que es veia a Torre Llauder és el que ell havia excavat entre l'any 61 i 70, que és això que veieu aquí. El que va arribar a documentar és tot això que veieu aquí, per tant l'extensió, fixeu-vos que a la part central aquesta d'aquí és aquesta d'aquí.
Però tot el que hi ha als voltants ho va documentar ell amb aquestes prospeccions que anava fent a correcuita i que només trobava parets en superfície, no podia aprofundir. Marcava les parets per significar la grandària del jaciment per intentar, d'alguna manera, protegir aquest jaciment arqueològic. I sobretot el que ens queda de Maria Ribes és el seu arxiu. La filla Marià, la Maria Ribes, actualment conserva a casa seva a l'arxiu del seu pare, que és un arxiu importantíssim per l'arqueologia de Mataró, fins i tot avui en dia. Molts de nosaltres hem fet tesis doctorals, hem fet estudis i hem anat a petar l'arxiu de Maria Ribes perquè era una persona molt meticulosa que ho documentava tot, absolutament tot, amb els seus diaris, i gràcies a ell tenim una sèrie d'informació que s'hagués perdut si no hagués estat pel recull aquest que fa Maria Ribes. Bueno, arriba el moment de començar les obres del polígon industrial. Això és el que quedava a dalt, abans de fer els rebaixos, i aquí ja teniu fotografies dels rebaixos. Es considera que la part important de la vila, la que s'ha de conservar, és justament el que havia excavat en Maria Ribes, que és la casa senyorial, com veurem després, del romà, del propietari romà que vivim a aquesta mansió. I que tota la resta es podia rebaixar perquè en principi no tenia interès. Aquí teniu també alguns detalls de com queden aquest turó totalment arrasat amb les restes que es veuen. Hi va haver-hi una acció popular en aquell moment impulsada per la secció arqueològica del Museu de Mataró, demanant signatures perquè es conservés primer i després s'intentés d'alguna manera protegir amb algun tipus d'edifici aquestes restes que havien sortit. Al final el Ministeri cedeix i construeixen això que veieu aquí, que de fet és el que ara és el clos arqueològic de Torrellauder, no és altra cosa. Quin és el problema? Que aquesta gent, Maria Ribes ho sabia, però qui tenia la voluntat de decidir o no ho sabia, ho ignorava o senzillament en va prescindir d'aquesta informació, sabien que una vila romana, que és el que és això d'aquí, no només és la casa del senyor, sinó que una vila romana és la casa del senyor i tot el territori. És a dir, aquest senyor viu d'un territori que explota agrícolament i hi ha una part urbana, que és la casa, però també hi ha una part rústica. I aquesta part rústica és on hi havia els camps, on hi havia els magatzems, és on hi havia els tallers, on hi havia les indústries de transformació, és on vivien els esclaus, etc. Tot això s'ho van carregar. I es calcula que del que van deixar, que és això d'aquí, el que hi ha dalt d'aquest turó, que avui és el clos arqueològic de Torrellauder, això només és el 20% de l'extensió de tot el jaciment. És a dir, es van carregar un 80% del jaciment arqueològic. Per tant, la vila romana de Torrellauder, des del punt de vista d'explicar la propietat, la casa senyorial del propietari, està molt bé perquè s'ha conservat, però no podem explicar de què vivia aquest senyor. Que a vegades és tan o més important poder explicar això com no només poder explicar com era la casa d'aquest senyor, perquè també us haig de dir que en època romana les cases romanes segueixen un patró que es va repetint fins a l'infinit. Totes les cases romanes seguien el mateix patró. El que feia canviar la vila era l'explotació agrícola que tenia al voltant. En el cas d'aquí de Torrellauder sabem que l'explotació agrícola important per la qual prospera i s'enriqueix el propietari és la fabricació del vi. Aquí veieu una imatge de com queda, això és una imatge dels anys 80, aquesta d'aquí, de com queda allò que consideraven que és el que s'havia de conservar en relació al tancament i la zona ja urbanitzada. S'urbanitzen els carrers, es fan aparcaments, etc. Però, curiosament, per allò que es destrueix aquest 80% de vila, que era per fer aquest
polígon, no serveix per res la destrucció, perquè no s'hi fa res. Vosaltres que sou de Mataró i ho coneixeu bé, sabeu que tota aquesta zona d'aquí no s'ha urbanitzat amb habitatges, amb comissaria dels Mossos d'Esquadra fins fa relativament poc. Durant molts anys això es va destruir gratuïtament perquè no s'hi va fer absolutament res. Aquí tindríeu una imatge de com queda durant molts anys, des dels anys 80 aproximadament, fins als anys 2005-2006, en què les restes de la vila romana queden vistes. Es museografia el jaciment, però amb un petit problema, que es deixen a la intempèrie. Són restes arqueològiques que, bàsicament, si alguna cosa les distingeix, són els mosaics. I els mosaics estaven fets per ser tapats. Els mosaics d'aquestes habitacions són habitacions que tots tenen coberta. I això llavors no ho van entendre i ho van deixar a la intempèrie. Què va passar? Que de mica en mica aquests mosaics es van anar fent malbé. I fins que va arribar un moment en què des de l'Ajuntament es va plantejar l'opció de tapar el jaciment arqueològic per conservar les restes. Tingueu present que la millor conservació d'un jaciment arqueològic és tapar-lo, i si no es tapa, el que has de fer és acondicionar-lo perquè es conservi. Llavors, l'any 2009 es considera que el jaciment s'ha de mantenir obert al públic, però llavors s'ha de cobrir d'alguna manera. I l'opció que es va trobar més viable va ser la d'una carpa, que és la carpa que si ara aneu a visitar el jaciment o el clos arqueològic, la veureu allà. Quin és el problema de la carpa? Que la carpa estava feta per cobrir unes restes que llavors hi eren. No preveia que el jaciment arqueològic es pogués anar excavant i que tot allò que podia sortir quedés protegit per aquesta carpa. I després que, evidentment, una carpa és un element de cobertura que és temporal. Nosaltres, quan vam contractar la carpa aquesta, ens van dir que com a molt 10 anys. I n'han passat 16. Vull dir, per què no es planteja ja un altre tipus de cobertura de Torre Lloder, no? La qüestió és que segueix tenint la carpa. Com veieu, ja hi ha estructures que queden fora de la carpa i que, per tant, el problema que teníem abans, quan presentàvem aquesta imatge d'aquí, el tenim ara, perquè la carpa no ho cobreix tot. I són restes que necessiten ser cobertes una altra vegada per ser protegides. Parlem ara de les intervencions que s'han fet importants a Torre Lloder. Tret de les intervencions d'en Maria Ribas, d'aquesta dècada dels anys 60, a Torre Lloder no s'hi excava més fins a l'any 81, el 85, en què la Universitat de Barcelona, quan l'Ajuntament decideix consolidar els mosaics, perquè s'estaven fent malbé, decideix, aprofitant que aquests mosaics els enduen al Museu d'Arqueologia de Barcelona per restaurar, per tant no queden els mosaics, els enduen, llavors aprofiten per excavar per sota d'aquests mosaics. És una excavació que dura aproximadament uns 4 o 5 anys i es treu una sèrie d'informació que si no s'haguessin excavat per sota els mosaics ara no la tindria. La següent intervenció important és aquesta que veieu aquí, que ja és fora de l'àmbit que havia excavat en Maria Ribas. I és una zona perifèrica a el que ell havia trobat i que l'Ajuntament de Mataró decideix que s'ha d'ampliar el coneixement d'aquesta casa romana, perquè portava molts anys que no s'hi havia fet res, sempre s'explicava el mateix perquè no hi havia res més per explicar, i decideix excavar el que és un dels patis de la casa romana, que els romans en deien un peristiu. Trobem una sèrie de forats, que són els que veieu aquí, on alguns són forats tardans, quan la vila ja no funciona, la casa no funciona, però altres són importants perquè són els escocells dels arbres que hi havien plantats al jardí.
Quan es van trobar aquests escocells, es van poder recuperar les llavors, aquestes llavors s'han analitzat i sabem exactament què hi havia plantat en aquest jardí. Clar, la pregunta que us podeu fer, i si tot això ho sabem, per què no ho exhibim, no ho mostrem? Bé, aquesta és una pregunta que ens fem molts de nosaltres, de per què, amb tota la informació que ja es té de Torrellauder, a part de la que es va descobrir en època de Maria Ribes, per molta informació que tinguem, la vila que es mostra, el clos arqueològic que es mostra, pràcticament no ha canviat res. I l'última intervenció important la vam començar ja portant jo a la direcció de l'excavació el 2014 fins al 2023. A l'altre costat, aquest pati que veieu aquí estaria a l'altre costat de la carpa. I a l'altre costat surt un altre pati, un altre peristil, semblant amb aquest, també veieu els forats aquí, i que ens dona ja una visió molt més àmplia de com podia ser la casa romana. Aquestes són imatges ja dels últims 2 anys en què jo vaig estar en actiu a l'Ajuntament de Mataró i que amb un projecte universitari des del 2014 anàvem excavant cada any. De fet, Torrellauder vam aconseguir que fos campus universitari de la Universitat Autònoma de Barcelona durant aquestes campanyes d'excavació. I aquí, durant tots aquests anys, entre el 2014 i el 2023, hi van estar excavant i formant-se, perquè això era una assignatura de pràctiques de la Universitat de Barcelona, tant els alumnes de la UB, Universitat de Barcelona, com de la UAB, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Era una assignatura troncal i les pràctiques, que era una assignatura que durava tot un any, les feien aquí a Torrellauder. Anem per les fases. Ara comencem a parlar de romanes. Els estrats més profunds, per tant els més antics, els que tenen més antiguitat, que ens estan parlant de què era el que hi havia aquí, no tenen res a veure amb la casa romana. Sabem que abans del canvi d'era, és a dir, abans del mandat de l'emperador August, aquí el que hi havia era un centre vitivinícola, era un centre on fabricaven vi. Però com un de tants que hi havia a tota aquesta zona del Maresme, que durant tot el segle I abans de Crist es va especialitzar en el conreu i l'elaboració del vi. Era un vi abundant, les fonts antigues romanes en parlen, del vi de la Laietània, i ens parlen, no massa bé, això sí, ens deien que era un vi molt abundant, quan el de Tarragona, és a dir, el de la Cossetània, el que seria el Penedès i el Priorat, era molt bo, el d'aquí era molt abundant. I fins i tot hi ha algun escriptor que ens diu que era faex, és a dir, vinassa, no arribava ni a vi això. Tenim present que aquest vi arriba a totes les parts de l'imperi. Es fabriquen aquí, veurem que Torrellauder és una vila que també se'n diu marítima perquè tenia sortida al mar i des d'allà mateix, a Pet d'Ones, les barques portaven aquest vi arreu de l'imperi romà. Aquí tindríeu unes imatges d'aquests dietaris que us comentava d'en Maria Ribes, on es veu unes estructures que ara no existeixen, amb el temps s'han fet malbé, que eren un forn per construir àmfores. Aquest vi s'envasava en uns continents, en uns vasos, que en deien àmfores, d'època romana, que passaven aproximadament uns 40 quilos i plens passaven uns 80 quilos. Eren envasos per ser transportats via marítima. Aquí tindríem una zona de premsa, aquí sobre aquestes serien les pedres on s'assentaven les premses perquè aquest raïm es convertís en most. I aquí teniu un abocador d'àmfores destinades a contenir aquest vi que per les raons que fossin no els hi van sortir bé, van sortir defectuoses, llavors els mateixos romans en algun lloc descampat feien uns forats a terra, creaven uns abocadors i llançaven aquestes àmfores que no els hi servien, que eren rebutjos. Bé,
La següent fase ja és la de la casa. La cronologia més moderna que tenim d'aquest centre vitivinícola és aproximadament entre el 10 i el 5 abans de Crist. Per tant, molt proper al canvi d'era. Després no tenim cap notícia fins 70 anys després. És a dir, en època dels emperadors Flavis. Tinguem present que aquí ha passat l'emperador August, han passat tots els emperadors de la família Juli Clàudia, i arribem amb la següent dinastia romana, que és l'època Flàvia, on sabem que es construeix la casa. Com us deia abans, les cases romanes són superavorrides d'estudiar, perquè és que bàsicament totes tenen la mateixa planta, tenen la mateixa estructura, i quan són cases benestants, com la de Torre Llauder, les estructures aquestes, evidentment, es decoren amb mosaics, es decoren amb pintures murals, amb uns mobles, la majoria d'ells fets de marbre. Vull dir que, en el cas de Torre Llauder, sabem que és una casa senyorial de primer ordre. De fet, és una casa, una vila, que se li diu suburbana, perquè està molt a prop de la ciutat. La ciutat romana d'Iluro, que és la que tenim aquí sota, a Mataró, està aproximadament a uns 900 metres de la vila romana. Pels romans, estant al suburbi de la ciutat, era la zona on la gent rica hi posava la seva propietat. Entre altres coses, perquè es pensava que el suburbi havia de contemplar la possibilitat de que en un dia podies anar i tornar a la ciutat romana. Imagineu-vos una vila que està a 900 metres, vull dir que en mitja hora t'hi presentes, no? Llavors, aquí veieu la planta general del que seria la casa senyorial. És una casa que per ara s'han excavat aproximadament uns 1.000 metres quadrats, només de casa construïda, i se li suposa més del doble. Llavors, és una casa que, com totes les cases romanes, té uns espais que es van repetint arreu de l'imperi. És a dir, aquesta casa podia estar situada aquí, com podia estar situada al nord d'Àfrica, com a Orient, com a la Gàlia, com a la Britània. Totes les cases romanes, bàsicament, tenen la mateixa estructura. I les cases de camp el que fan és agafar l'estructura de les cases de ciutat, el que en deien domus. Una domus romana i una vila romana són exactament el mateix. La part principal, un cop entraves a la casa, arribaves a l'atri, que a Torre Llauder és aquest que veieu aquí. L'atri és un pati semiporxat, és a dir, té una part porxada, que seria on hi ha els mosaics, que envolten una part oberta, que seria aquesta que veieu amb la font i aquí dalt, on es recollia l'aigua pluvial, queia amb aquesta cisterna o amb aquesta petita piscina que hi havia aquí. Normalment a sota hi havia una cisterna per recollir aquesta aigua de pluja i tenir-la com a magatzem d'aigua per als usos que la casa tingués a bé fer anar. Era un lloc on es distribuïen les diferents parts de la casa, les diferents parts importants. Era un lloc on, per exemple, hi havia l'altar dels déus Lars. Els déus Lars, en l'època romana, són els déus protectors de la casa. Són 3 déus que tenien un petit altaret que sempre se situava aquí a l'atri. Aquí teniu algunes de les peces que s'han trobat o se suposaven que formaven part de la decoració d'aquest atri. Com veieu, aquesta és una reconstrucció feta en 3D, idealitzada. És a dir, aquí el que hem fet és interpretar el que hem trobat. Hem interpretat també els diaris de Maria Ribes, amb el que va trobar, i a partir d'aquí s'ha fet aquesta reconstrucció ideal. No seria massa llunyana de tal com devia ser aquest atri en aquests moments. I a partir d'aquest atri es passa al següent espai, que és aquest que veieu aquí. L'atri seria aquest d'aquí baix. El següent espai és aquest que veieu aquí, que és el tablinum. El tablinum és
una part molt important de la casa romana perquè és el lloc on el propietari té el despatx, té la biblioteca, té l'arxiu de la família, té els retrats dels seus difunts, dels seus avantpassats, i és el lloc on el propietari rep. És un lloc de recepció, tant de gent pobra com de gent per fer negocis, com per gent que li havia de demanar favors. Aquestes dues escultures que es van trobar al segle XIX, no estan trobades durant les excavacions, segurament formaven part, aquí les veieu, que no es veu massa bé, de la decoració, del que era el mobiliari de la casa, perquè segurament eren difunts avantpassats de l'actual propietari. Aquí teniu alguns dels mosaics de tall que hi ha en aquest tablinum, i també des de l'atri, que el tenim aquí tenim el tablinum, anem a petar el que eren els triclínia. Els triclínia són els menjadors. A veure, en època romana, les cases benestants com aquesta, el propietari convidava els amics, sobretot gent de classe social, de la mateixa classe social, i feien els banquets típics tombats amb aquests divans, amb aquests sofàs, que es deien cliners. Com que normalment a cada triclinium hi havia 3 d'aquests sofàs, 3 cliners, triclinium. Vull dir que tampoc es mataven massa en aquest sentit, no? Teniu també aquí algunes troballes que s'associen amb aquest triclini. Les decoracions del sostre com de les parets són decoracions que s'han trobat. Per tant, s'han pogut refer sense més problema. D'aquí passem a el que són els patis. Com us deia abans, aquí hi ha l'atri, que és un pati obert, però Torrellauder té 2 patis. 2 patis ajardinats, que es diuen peristils. Llavors, hi ha un peristil, que és aquest, que és el de l'interior, que a partir de l'atri, per un passadís, s'accedeix a aquest peristil. Aquesta és la part més important de la casa. És on resideix només la família. Així com a les altres zones que heu vist abans, tant el triclini com el tablini eren zones de recepció, zones on feien sopars o menjars conjunts, aquí només hi accedeix la família. I normalment aquests peristils eren jardins com els que veieu refets aquí. Aquí hem posat els arbres aquests que us comentava que havíem trobat les llavors. Això són cirerers, em sembla que hi havia pomers, hi havia figueres. Llavors era, com veieu aquí, un porxo que tancava un espai obert on hi havia el jardí. Al mig del jardí de Torrellauder és aquesta mena de canalització que teniu aquí, que en principi pensàvem que era una canalització per treure aigües, i resulta que no, això és un riuet decoratiu que moltes vegades aquests patis imitaven o evocaven paisatges d'altres llocs del món, com podrien ser zones del Nil, zones del Tigris, de l'Eufrates, d'aquestes zones més llunyanes. En el mig de les columnes, normalment, entre columna i columna anaven penjades per dalt una sèrie de màscares teatrals, com és aquesta que veieu aquí, i que entre columnes, en totes les columnes, hi havia penjades aquestes màscares. Què hi vam trobar també aquí? Això és trobat amb aquest peristil. Trobem aquesta peça de marbre, que hi ha aquestes potes de gos, que veieu aquí, i que corresponen amb un déu que sempre va acompanyat d'un gos, que és aquest que veieu aquí, que és Silvà. Silvà és el déu romà dels boscos, dels jardins, de les zones de camp. I què més?
que tenir una escultura d'aquest déu protector en un espai que realment estava dedicat a això. El segon peristil no és tan ric com el primer, en qüestió de decoracions i de mosaics, tot i que hem trobat part del sostre del porxo i que entenem que podia tractar-se d'un peristil, diguem-ne, de serveis. És a dir, d'un peristil on sí que tenia accés la resta de gent que no era de la família i que, per tant, no estava tan decorat com aquell que heu vist abans, que era estrictament familiar. Bé, tenir dos peristils en una casa romana és dificilíssim de trobar. Ja no només aquí, sinó fora d'aquí. Tot això ja ens està indicant que estem davant d'una casa romana, d'un propietari important dins de la societat romana, que té aquí, que pot viure aquí o no pot viure aquí, però que aquesta casa és seva, que l'explotació de tot allò que la zona rústica de la vila està produint són els seus beneficis i que, a més, dins de la part familiar hi ha una zona, que és la que veieu aquí assenyalada al plànol, on hi té els banys i les latrines. Com veieu, les latrines són públiques, vull dir, hi cap més d'una persona, en el cas de Torrellauder em sembla que n'hi ha 14, i això el que imita són els grans banys públics que hi havia a les ciutats romanes. És a dir, els banys que hi havia a Can Xammar, que es van destruir als anys 70, tenien aquesta mateixa estructura. El senyor d'aquesta vila es fa reconstruir uns banys públics importants en petit i els posa a casa seva. Bé, i què en podem dir d'aquesta vila? Us comentava, és una vila noble, és una vila que més que una vila es pot dir que és un palau, primer perquè és una vila suburbana, que per tant està al costat de la ciutat, i després perquè és una vila marítima. És a dir, a Hispània, al centre de la península, les Castelles, hi ha viles romanes impressionants, que tenien unes zones rústiques on produïen bàsicament un altre tipus d'aliment, que eren els cereals, i aquests cereals, per exportar-los, ho feien via terrestre perquè no tenien altre remei. Aquí tenen l'avantatge que just al costat de la zona de producció tenen una zona de port, una zona portuària, que no s'ha conservat, perquè evidentment la platja de Mataró tampoc ho permetia en aquells moments, i que permetia que el producte acabat de fer automàticament es posava en aquests barcos i es traslladava arreu de la Mediterrània o pujava per als rius de França i pujava cap a la Gàlia i altres llocs de l'imperi. Aquestes imatges són imatges tretes d'aquesta d'aquí, que són pintures romanes i un mosaic reals, és a dir, són imatges fetes pels romans on es mostren aquests tipus de cases. Com veieu, són cases que més que cases són palaus i que jo diria que no desmereixerien massa el que era la casa de Torrellauder, la casa del propietari de Torrellauder. Però anem a parlar de propietaris. A la zona, una masia que hi havia al costat que va ser destruïda quan es va fer el polígon Espartero, al segle XIX es troba aquesta inscripció. Trobar inscripcions romanes fora de les ciutats romanes és molt difícil. Això és un indici més que aquesta vila romana era important perquè segurament aquí tenim el que se'n diu el cursus honorum, és a dir, el currículum del propietari. I què ens explica d'aquest propietari? És un propietari que es diu Caius Marius Aemilianus, 3 noms, per tant, ciutadà romà de ple. Fill de Luci de la tribu Aniensis, que se situaria aproximadament als voltants de Saragossa, de Caesar Augusta. És una família que ve de Caesar Augusta. Barceloní immune. Què vol dir això? Doncs que no paga impostos. És un barceloní tan ric que els seus impostos és pagar
edificis, és pagar infraestructures i és pagar qualsevol cosa que serveixi per la ciutat. I per això s'eviten que pagui impostos. Que complir tots els honors a la seva ciutat. Tots els honors que vol dir? Doncs que va des del regidor fins al alcalde, devia ser alcalde, no sabem si d'Iluro o de Bàrquino, perquè a Barcelona s'ha trobat una transcripció d'aquest mateix personatge i per tant era un personatge que podia viure a Bàrquino, a la capital, i tenia una casa al camp aquí a Torrellooder, o potser no, o potser era un personatge que havia estat alcalde i havia complit tots els requisits a la ciutat d'Iluro. I després acaba dient, veieu que la inscripció no està sencera, està patada, per tant, acabem sabent que era jutge de les 5 decúries de jutges seleccionats. Segurament a la inscripció hi havia més càrrecs que aquest senyor havia tingut, però que no la coneixem perquè la inscripció està cegada. Però què vol dir això del jutge de les 5 decúries, dels jutges seleccionats? Bé, a la província tarraconesa, que anava des de Galícia fins a Cartagena, funcionaven per decúries. Les decúries eren territoris administratius judicials, d'ordre judicial. Cada un d'aquestes 5 decúries tenia un jutge, que era un personatge importantíssim a la comunitat. Bé, doncs aquest senyor és el jutge dels jutges. Vull dir, que és el jutge que mana aquests 5 jutges de les 5 decúries d'aquí. Sabem que aquest càrrec era anomenat directament per l'emperador. Imagineu-vos quin personatge era aquest. Té un càrrec, que potser viu a Torrellooder, i que és anomenat directament per l'emperador. I aquí ja entrem una mica en la zona d'interpretació, per tant d'especulació de les restes trobades. Què trobem a Torrellooder? Trobem aquests 2 elements que són bastant definidors del que podia haver estat aquesta persona. Aquest bust que teniu aquí és un retrat d'una emperatriu romana, Faustina Minor, que era la segona dona de l'emperador Marc Aureli. Ens estem movent a mitjans del segle II després de Crist, 20 anys més amunt, mig avall. Bé, per tenir un retrat de l'emperador o de l'emperatriu a casa teva necessitaves tenir molta coneixença i sobretot, segurament, conèixer l'emperador. Si no, no et donaven permís per tenir el retrat a casa teva. I aquí tenim un cas d'una vila romana del Maresme que té un retrat de l'emperatriu d'aquella època. I és un altre element més que t'està dient de la importància que tenia aquest senyor, que té un càrrec anomenat per l'emperador i que la família imperial li permet tenir un bust d'un dels personatges imperials a casa seva. Segurament hi havia també el bust de l'emperador, de Marc Aureli, el que passa que no l'hem trobat, perquè normalment quan hi ha el bust de l'emperatriu al costat hi ha el bust de l'emperador. I això d'aquí és una terra cuita que vam trobar mentre excavàvem els últims anys, que és un personatge que representa una comunitat que durant l'època de Marc Aureli, tornem una altra vegada al mateix emperador, té una importància bastant notable amb el que són les legions romanes, que són les tropes auxiliars. Dintre de les tropes auxiliars hi ha els arquers, que bàsicament eren gent que venia de l'antiga zona de la Síria. Bé, aquest personatge és segurament un d'aquests arquers, amb aquest gorro frigi que té, que formava part d'aquestes legions. Per tant, és un altre document que ens parla d'aquest període de l'emperador Marc Aureli. Seguim fent volar la imaginació, la interpretació. Sabem que Torrellooder no només és el clos arqueològic que veiem ara, sinó que el carrer de Roma, que és el carrer que hi ha sota Torrellooder, el clos arqueològic, i la zona de la Puiancreda, que és el parc aquell que hi ha a l'entrada de Mataró, està plena de restes arqueològiques.
Entre unes, la de dalt del clos arqueològic i les de la Pollancreda, hi ha 14 metres de desnivell. Això que ens està dient? Que Torre Llauder era una casa que estava aterrassada. I per què estava aterrassada? Doncs perquè aquí hi havia el mar. La zona portuària estava aquí. I per tant és una casa que aterrassen per ser vista des del mar. És a dir, és una casa que el que vol mostrar és un efecte escenogràfic per parlar de la importància del poder econòmic, del poder social que té el propietari d'aquesta vila. Té 3 terrasses. I aquesta escenografia, els barcos, que normalment són els que comerciaven en aquella època, quan arriben a aquesta zona, el primer que veuen abans d'arribar a Iluro, des de Barquino, des de Barcelona, és Torre Llauder. Devien quedar impressionats. Imagineu-vos passar pel nivell del mar i veure una casa de 3 terrasses, amb 2 peristils, amb 4 menjadors, etc. No? Per tant, deixant córrer la imaginació, la part que sabem que és la real és aquesta d'aquí dalt, que és el que hi ha al clos arqueològic, això seria el que hi hauria al carrer de Roma i això seria el que, de forma, ja dic, fent volar la imaginació, hi hauria el que avui en dia és la Pollancreda. Però seguim, avancem amb el temps. La casa romana arriba un moment en què desapareix la funció inicial que té, que és la de ser el lloc on viu el propietari, i es converteix alguns dels recintes en el mateix lloc, però amb altres funcions. Aquí veieu el que seria un menjador d'aquells que heu vist abans ricament decorat, on en un moment determinat es fan uns forats rodons per posar-hi aquests grans recipients. Aquests recipients són per contenir aliments. I el que ens està demostrant en això és que converteixen una habitació noble de la casa en un magatzem. La casa ja comença a perdre el valor i la significació que tenia originàriament. El tablini acaba amb un absis, que ja és indicació d'un període tardà. En aquest absis hi ha la taula, la càtedra del Senyor, en aquells moments. Això és una cosa que després agafen els cristians. Si us fixeu, amb els absis de l'església, és on hi ha la part més important de l'església, és on hi ha l'altar, és on hi ha la imatge de la Mare de Déu, etc. En aquests moments és el propietari que s'hi instal·la. I a més, també podeu veure que hi ha un canvi de religió. Aquí veieu, hi ha una creu. El món romà pràcticament ja està a les acaballes i el culte a l'emperador, el culte als déus clàssics de tota la vida substitueix pel cristianisme. I més endavant trobem ja en el mig de les restes de la casa un petit cementiri, és a dir, el lloc on hi havia un jardí es converteix en un cementiri, i encara d'època més tardana, ja d'època carolíngia, ens estem situant als segles VIII i IX, trobem uns fons de cabana. La casa ja no es devia veure, ni les parets, ni el sostre, i als segles VIII i IX, en el període dels comtats catalans, amb els carolingis, doncs aquí s'instal·la una població que viu de l'agricultura i que viu en cabanes. Pràcticament es substitueix tota la cultura material, és a dir, tot allò que es troba passa a ser de pedra. Com vam trobar aquesta destral, els alumnes no s'ho creien que això era d'aquesta època, això ens deien que era de l'època neolítica. Fa una pinta de pedra polida del neolític, i és que realment el metall desapareix en aquest període, es torna la pedra una altra vegada i la ceràmica feta a torn també desapareix. I aquesta és la història de Torre Llauder. És a dir, ja deixem de parlar de romans, més o menys hem vist una visió general. De fet, des de l'època carolíngia aquí ja no es troba res més des del punt de vista arqueològic fins al segle XVI, que es construeix la torre i després la masia.
Per tant, hi ha un període de temps llarguíssim que aquí no hi ha vida, o no hi ha vida que hagi perdurat, almenys. I passem a l'última part de la xerrada, va parlar una mica de patrimoni, és a dir, Torre Llauder és un d'aquests casos flagrants de destrucció del patrimoni que es produeix als començaments dels anys 70 del segle passat, on una magnífica masia com aquesta, que tenia una torre de guaita, de les poques que hi havia a Mataró conservades, doncs ja veieu com va acabar, van entrar les màquines i es va destruir. Juntament amb això es va destruir el 80% de la vila romana i en aquests moments també a Mataró passen altres coses. Això és Can Xammar. Can Xammar hi havia una masia, també del segle XVII o XVIII, on es van trobar uns mosaics que pertanyien, ja ara parlem de ciutat romana, ja no parlem de vila, que pertanyien als banys públics de la ciutat, a les termes de la ciutat. Aquí teniu a Maria Ribas una altra vegada, barallant-se amb tothom per poder conservar aquests mosaics. Els polítics de l'època fins i tot es van atrevir a fer articles publicats al diari dient que això no era romà, que això eren mosaics del segle XVIII i XIX que no tenien cap importància i que per tant es podien destruir. Aquesta és de les poques fotografies que es conserven del mosaic en la seva extensió i la gràcia que té és que hi ha Maria Ribas contemplant, suposo que els últims moments de vida d'aquests mosaics. Aquí tindríeu un altre episodi trist per l'arqueologia de Mataró, que és la destrucció on abans hi havia la caixa d'estalvis laietana, hi havia la Seu Vella, quan es va construir la nova, es va destruir tot, es van fer 3 pisos de soterranis i amb aquests fonaments es van trobar part de la muralla de la ciutat romana d'Ilur, de la ciutat romana ja. Evidentment també es va destruir i no va quedar absolutament res. A part d'això tenim altres elements a Mataró, com són aquests que veieu aquí. Això és Can Fullaracs, que és la cantonada entre la plaça Xica i el carrer d'en Pujol. Hi ha un edifici que es va construir a començament del 2000, on a la planta baixa va sortir això. Això és un tram del Cardo Maximus de la ciutat romana, és a dir, del carrer principal de la ciutat romana, on es van trobar les voreres, es van trobar els paviments, les clavegueres que venien de la casa i anaven a donar a la claveguera principal del carrer. Era un carrer de 9 metres d'amplada. Llavors es va decidir que això es conservava. Fins i tot es va comprar el solar. És un solar de 600 metres que ara com ara està tapat. Des de llavors no s'ha construït. Tot això està sota, sort que es va poder tapar, per tant està protegit, però és un d'aquests altres elements que Mataró compta que podria museïtzar-se, però que el mantenim així de tapat. I aquest és un altre exemple d'aquests que quan es busqui la solució del seu emplaçament, que és la plaça Gran, això és Can Cruzate, és la illa de Can Cruzate. A la illa de Can Cruzate va sortir una d'aquestes domus que us comentava abans, que són les cases que heu vist en el territori, però a la ciutat, una domus. I això que veieu aquí és l'atri. És un atri perfectament conservat, que per sort també es va tapar i estem a l'espera que es decideixi que es fa amb Can Cruzate, tot esperant que el dia que es decideixi fer alguna cosa es recuperin aquestes restes i es puguin mostrar perquè són importantíssimes per la ciutat romana. I d'això estem parlant ja dels anys 2000. Als anys 2000 també es van consolidar algunes restes que ara són visibles. Això és el jaciment dels Caputxins, això està al costat del cementiri i actualment es pot veure, tot i que la conservació no és massa bona.
Això és Can Xammà, és la plaça de Can Xammà, on les restes que es conservaven després de la destrucció es van deixar vistes, no perquè es volguessin deixar vistes, sinó perquè no sabien què fer amb elles. És a dir, Iluro és un bé cultural d'interès nacional, que és la màxima categoria que té un element a Catalunya. Ho dona la Generalitat, aquesta categoria de protecció, i com que no es pot destruir, no sabien què fer amb aquestes restes. Clar, van dir, aquí si això ho tapem, fotrem un bunyol, una cosa rara que no s'entendrà. Millor deixar-ho vist. Però si passeu per Can Xammà no hi ha res que expliqui què és això. Normalment qui veu això no entén res del que està veient, perquè evidentment són les restes del que va quedar. Això sí que ho podeu veure actualment a la seu del Col·legi d'Aparelladors que hi ha a la plaça de Can Xammà, que molt curosament ells com a propietaris ho van voler conservar, però sobretot deixar-ho vist al públic. I si us hi fixeu, si passeu per la façana que és de vidre, veureu això, que és una claveguera d'època romana. I això que aquí també es pot veure a l'actualitat, tot i que no tant amb extensió, amb una botiga que hi ha a la plaça de l'Ajuntament, que és la botiga Frèsia, que em sembla que venen plantes i flors i coses d'aquestes. Hi ha un raconet on hi ha un mirador on es veu això que veieu aquí. Això que veieu aquí no és ni més ni menys que part d'allò que s'havia destruït amb la Caixa d'Estalvis Laietana i, per tant, forma part del que era la muralla romana d'Iluro. Aquestes, diguem-ne, que són les virtuts patrimonials que té Mataró per entendre el que havia estat la ciutat romana, cosa totalment minsa i pobra, perquè són coses molt aïllades, sense cap mena, jo diria, d'explicació que faci entenedor el que estàs veient i que veus el que veus i poca cosa més. I per últim, perquè veieu que la cosa encara dura, només us poso l'exemple de Cala Madrona, que està al polígon Mata Rocafonda, que és on es fa l'edifici d'economia circular, que va sortir un jaciment de 600 metres quadrats que anava des del segle I després de Crist fins al segle XIV, per tant, quasi 1.000 anys d'història, amb un cementiri impressionant d'època carolíngia i amb unes restes, que són les que veieu aquí, que ocupaven tot el solar. Bé, jo em vaig barallar tot el que vaig poder, ja eren al final dels meus dies a l'Ajuntament de Mataró. Jo pensava que encara tindríem un mínim de consciència per fer compatibles les dues coses. Els arqueòlegs, de fet, mai ens oposem que l'obra que s'hagi de fer es faci. El que sí que proposem és que el que hi ha tingui un equilibri, es pugui conservar i formi part del conjunt arquitectònic. I més quan és un cas d'un espai municipal com és aquest. Això perfectament es podia haver integrat en aquest edifici, perquè tampoc era tan gran el que volíem integrar. I van decidir la brillant solució, perquè tampoc ho podien destruir, de dir que desmuntaven les restes i que les muntaran, vés a saber quan, amb un espai que està a uns 600 metres d'aquí, amb la qual cosa no té cap mena de sentit, perquè un jaciment arqueològic té sentit quan està al seu lloc. I quan els antics construïen una casa, construïen un edifici, construïen el que fos, o posaven una via romana, o posaven un cementiri, ho posaven allà per alguna cosa, no perquè els hi ve més bé, sinó perquè topogràficament, perquè per proximitat amb unes vies de comunicació, per proximitat a llocs de captació de recursos, vull dir, aquell lloc té sentit allà i no en un altre lloc, i menys a 600 metres. De totes maneres, jo tampoc crec que les restes que van desmuntar les muntin, perquè primer que ja no té sentit des del punt de vista arqueològic, i després que és un lloc que no té res a veure. Aquí la Cala Madrona estava situat, si no recordo malament, uns 800 metres de la Via Augusta.
estava situat de cara al mar, amb una vista del mar impressionant. Estava a 900 metres de la ciutat romana d'Ilura. Clar, tot això ara t'ho porten a un altre lloc, és que no té cap mena de sentit que ho tornin a reconstruir. I bueno, aquest és l'últim cas de tractament que se li dona al patrimoni arqueològic de Mataró, que com podeu veure doncs no és gaire afalagador. I si us sembla ho deixem aquí. Adéu-siau. No sé si teniu alguna pregunta o algun dubte que em dieu, gustosament us el contesto. Ens has permès, poi coneixent el Llauder, més o menys, conèixer exactament molt més a fons tot el que és el patrimoni arqueològic de la ciutat. És importantíssim. Te'l deixo perquè la Maria Rosa es cuidarà si hi ha alguna pregunta. A veure si això funciona i no s'acopla. Moltes gràcies, senyor Garcia, per posar-nos davant tot el que teníem, el que s'ha destruït i el que no s'ha conservat i que continuem igual. Jo volia tenir alguna pregunta. Als usos es produïa molt de vi, però ha dit que jo he entès que era com un vi peleón, o sigui, no... Peleón, vull dir, no gaire... Quins usos li donaven? No, era vi per beure. Vi per beure. I el transportaven a tot l'imperi, a través del Mediterrani. Clar, imagineu-vos un vi d'ara que quan el posem en una àmfora, que és un recipient de fang, per tant no és impermeable, per tant es pot picar, es pot fer malbé, el portaven a la Gàlia i el viatge els hi trigava 2 mesos. Com arribava aquest vi allà, no? Llavors, hi ha el que us comentava, hi ha notícies escrites pels mateixos romans que ens parlen d'això, no? De que comparen zones de producció i quan parlen de Tarragona, de l'àrea de Tarragona, per tant del Penedès, del Priorat, diuen que feien un vi excel·lent i quan parlen de la Lletània diuen que feien molt de vi. Era el que era. De fet, el vi aquest se sap que el bevien els legionaris romans. Llavors, els legionaris eren gent que necessitaven molta energia i aquest vi els hi devia anar de conya, perquè ja no només el vi que bevien, sinó el mateix menjar que menjaven cada dia, la ració que menjaven, millor ni provar-la, no? Perquè llavors els mantenien així de vigorosos tant pel menjar com pel vi. Això no vol dir que aquí no es fes vi bo, perquè sabem que vi d'aquí s'ha trobat a Roma. I el vi de Roma no era aquest vi tan peleón que s'enviava a les legions, que se'ls enfotia 3 pebrots, que estigués bo, que estigués picat o fos dolent. El vi que anava a Roma era vi on hi vivia gent que realment tenia poder adquisitiu i podia comprar un vi bo de províncies. També us haig de dir que devia ser la producció més petita. Vull dir, la gran majoria de vi que es fabricaven aquí era aquest vi que amb alguna font la descriuen com a vinassa. Bé, però el propietari li va donar prou negoci com per poder fer la vila. Sí, no, això està clar. El propietari aquest és un dels més rics. Fins i tot hi ha hipòtesis, que evidentment no deixen de ser interpretacions, que diuen que Torrellauder podria ser un fundus imperial. Per això tot això us he dit, perquè el propietari tenia un càrrec anomenat directament per l'emperador, perquè tenia imatges de la família imperial a casa i perquè segurament aquest personatge que formava part d'una de les classes, això sí que ho sabem, de les classes socials més altes del món romà, que era la classe equester, o els cavallers, que en deien ells, per sobre d'aquesta classe només hi havia la classe senatorial, que era la que hi havia a Roma, i per sobre d'aquesta la família imperial, no hi havia ningú més. Vull dir que aquest personatge era un personatge amb molta importància. Hi ha alguns investigadors que han formulat la hipòtesi, tot i que no la poden demostrar, que Torrellauder no era d'aquest personatge, sinó que aquest personatge gestionava la producció de tot el que es feia a Torrellauder,
però que el propietari era el mateix emperador. Pot ser. Pot ser. Per què no? Hi ha alguna pregunta? Primer de tot, vull felicitar en Quim Garcia per aquesta excel·lent conferència que ens ha il·lustrat molt bé tot el panorama del patrimoni. Això ho dius perquè fa molts anys que ens coneixem. No, però és la veritat. Doncs, a més, també una de les coses que jo aquí penso que és bo dir-ho, encara que no formi part de la conferència, que fa cosa d'un any i alguna Madrid, el Ministeri, en aquest cas, que precisament el ministre Eslareu, el de Turisme, va concedir a Mataró una subvenció de 2.700.000 euros precisament per dignificar Torrellauder. I que aleshores, a més, l'Ajuntament van fer la rebuda del ministre aquí a Mataró, van fer-se les fotos de Torrellauder, tot molt maco, però al cap de 4 dies l'Ajuntament va dir que renunciava a la subvenció perquè no es veia acord de tirar-la endavant perquè tenia que complir uns terminis que sembla ser que no sé per quines històries, no podia assolir. I evidentment, però resulta que a Catalunya tot un reguitzell de municipis que tenien també béns culturals d'interès nacional, també havien demanat aquest tipus de subvenció, se'ls havia concedit. Un dels casos és el Castell de Palafolls, que hi estan treballant. Els altres sí que van aprofitar la subvenció, però com que a Mataró som així tan capgrossos, aquí es va considerar que no calia. I van dir, ja posarem partides de l'Ajuntament per solucionar aquest tema. I així es va quedar la cosa. De fet, Torrellauder, que no es toca, vull dir que no s'hi fa res, ja no dic per conservar les restes, sinó per mostrar totes aquelles novetats que durant tots aquests anys darrers s'han fet amb excavacions, es puguin anar renovant i mostrant al públic, treure aquella carpa i cobrir d'una manera definitiva el jaciment i fer un centre d'interpretació potent sobre el que és el món romà, anem esperant. Vull dir, el Museu de Mataró depèn, el Torrellauder depèn del Museu de Mataró, que és qui gestiona l'administració del jaciment, i Torrellauder està igual que fa 20 anys. No hi ha manera que s'hi faci res. I és cert que fa un parell d'anys el Ministeri va posar sobre la taula 2.700.000 euros per dignificar Torrellauder i l'Ajuntament de Mataró va dir que no podia. Bueno, són coses que passen. Una pregunta. Aquells mosaics que es van trobar a Can Xamà, que hi ha el senyor Maria Ribadal, aquells estan conservats en algun lloc o estan allà sota? No. Els mosaics es van arrencar amb màquines i es van portar en un solar que llavors hi havia ara ja a l'Institut Saturnes, que és el que hi ha sobre el parc. I els fragments que es conserven al museu són els mateixos intactes, acabats d'arrencar, que gent de la secció arqueològica va anar fins al solar on es llançaven i els portaven cap als magatzems del Museu de Mataró, però ja totalment destruïts. I amb aquests mosaics, val a dir, perquè tinc el coneixement d'això, que es conserven exactament igual que el moment en què es van arrencar amb màquines. És a dir, no s'han dignat ni a restaurar els mosaics, ni a fer plafons, ni a exposar-los al museu. Estan als magatzems del museu exactament igual que quan es van destruir amb les màquines. No s'entén, però... Bueno, quan portes anys treballant entens moltes coses. Hi ha alguna pregunta més? Si no, agrairem al senyor Garcia. Hem de dir que a les aules vam demanar, que jo li vaig demanar a vostè a veure si ens podia acompanyar a la visita de la Torrellauder, que la farem el dia 24. Ja hi ha bastanta gent apuntada. Si no hi sou, els dimarts encara apuntem. Farem una visita del que queda de les restes del jaciment de la Torrellauder. Bueno, amb la informació que us he donat avui, jo no us podré acompanyar perquè entenc que això ho ha de fer la gent que ja ara hi treballa. Jo no els hi vull treure ni la feina ni el protagonisme. No, però ens ha anat molt bé avui. Ens ha anat molt bé avui per saber què anem a visitar. Però més o menys el que veureu allà és això que he intentat explicar aquí. Però la visita la farà gent del Museu de Mataró.
Moltíssimes gràcies, senyor Garcia, i no tanquem aquí, perquè sota de Mataró queden moltes coses i encara ens pot explicar moltíssimes coses del que hi ha sota de Mataró. Moltes gràcies, senyor Garcia. A vosaltres.